Farell és company nostre del Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró, és membre del CEAM i també de la Fundació Ruriac, veritat, i de l'AIPAT, que és Laietània, Arqueologia i Patrimoni, una entitat que vetlla també per aquests temes, i a més és membre del Seminari de Recerques Prehistòriques del CERP de la Universitat de Barcelona, dintre del qual ha fet diferents projectes, ha estat treballant, crec, a la Cova Freda de Montserrat, Cova Freda, llavors al Penedès també, i en alguns altres jaciments. De la mà del professor... Això mateix. I aquesta vegada, com a bon coneixedor del món del Neolític i sobretot de la nostra comarca, ens parlarà donar una visió general d'aquest Neolític, d'aquest pas tan important d'una economia que es basava fins ara en la recol·lecció i la cacera, en una economia que es basa en un assentament i en l'agricultura, bàsicament. Gordon Childe, un prehistoriador, va ser el que va encunyar aquest mot de revolució neolítica. No ens l'hem inventat ara, sinó que això ve de lluny. L'any 1923, Childe postula aquest nom. I no em vull allargar més perquè has de parlar tu. Per tant, passo la paraula a en David. Doncs gràcies. I doblement gràcies per haver-me convidat en el cicle. Sí que és cert que jo l'havia de tancar, en aquest cas l'obrim, no passa res, i això, petites adaptacions que hem hagut de fer perquè els primers minuts siguin més generals. En lloc d'entrar directament amb el Neolític al Maresme, la intenció seria els primers 15-20 minuts d'aquesta horeta que us acompanyaré la generalitat del Maresme. Qui conegui bé el període trobarà algunes coses fàcils i repetides. En tot cas, com que jo he actualitzat coses, doncs igual també us interessarà aquesta visió més actual. Després sí que entrarem en el Maresme, on no hi ha molts jaciments, però els que hi ha són molt interessants i ens centrarem en 4 sobretot. El Neolític és realment, com deies, es pot tirar de revolució, tot i que ja sigui una denominació antiga, però els canvis que veurem no tenen res a veure. Evidentment, tots són conseqüència de processos anteriors de l'evolució humana, però aquestes imatges ens permeten veure coses que en el Paleolític no veuríem en el període anterior, i en el període posterior, el que serà l'edat dels metalls, l'edat del bronze, tindrem ja una fosa de metalls que s'incorpora com a novetat tecnològica, sigui fruit de l'evolució interior o moltes vegades per migracions i coses importades, però realment començant per veure les cabanes i aquest espai a l'aire lliure ja és una primera diferència, perquè evidentment que el Paleolític en èpoques de bonança l'hàbitat era a l'exterior, però en el Neolític s'imposa ja en les valls i sobretot a prop dels rius, de l'aigua dolça. En el nostre cas també a prop del mar tindríem aquest hàbitat on es podrà reproduir o adoptar l'agricultura i la ramaderia, que sempre debatem fins a quin punt hi ha un autoctonisme, una evolució pròpia en el territori dels costums anteriors que van incorporant novetats tècniques, o fins a quin punt també ens arriben de fora. Normalment hem entès que és una suma de les dues coses, que moltes millores són aportacions de fora per arribar a tenir uns espais d'hàbitat que després tampoc, amb el temps, tampoc evolucionaran tant. Vull dir que una cabana del Neolític pot ser 1.000 anys després, a l'edat del bronze, o 2.000 anys després, o una cabana del món ibèric tindrà característiques encara molt peculiars, amb aquests forats de pal, amb aquestes estructures peribles en el sostre, potser més fang, més arrebossats a les parets, però vull dir que els espais d'hàbitat i la ceràmica mateix, en aquest cas, tindrà les seves formes d'evolució, però tampoc, vull dir que tot això serà molt lent, no? La imatge aquesta la comentarem després, molt familiar, poder, però bàsicament les tasques ja corresponen a un assentament d'hàbitat que no estàs davant d'una cova ni d'un abric,
parlant, vericita, amb les mines de Gavà, per exemple, com a fons per entendre que són minerals de prestigi que arribaran a les nostres contrades, en els enterraments, per exemple, en els aixovars. Després una ceràmica molt característica del neolític antic, que seria aquesta d'aquí a l'esquerra, que és la ceràmica cardial, aprofitant les costelles i el llom del cardiomedule, i una ceràmica impresa amb una decoració molt interessant que molts us recordeu que es deia Montserratina fins i tot a les primeres bibliografies, perquè Montserrat va ser un dels primers llocs on les coves donaven aquest tipus, però realment està molt estès també al País Valencià, Aragó i a altres parts d'Europa. Vull dir que és tot un fenomen de decoració que s'anirà estenent, fixeu-vos, també geomètrica, no és figurativa, però bé. Aquí vaig trobar aquesta imatge de Sabadell de no fa gaire, d'una gran tenalla d'argila, amb un entorn molt argilós també, però una ceràmica d'aquestes d'emmagatzematge, amb un context neolític, a l'espart, tot el que seria els temes més del tèxtil. La pedra polida, de fet, això és curiós perquè al final sí que és important, perquè diferenciaria una mica el poliment de la pedra, i d'aquí el mot neolític també es va encunyar molt pensant en aquesta habilitat de polir la pedra, però després, amb el temps, hem sumat moltíssimes coses que fan que aquesta revolució no sigui molt més que agafar una pedra i polir-la i donar-li ja després un mànec per tallar i fer una destral, aquí amb un sistema simple. L'art, no ho oblidem, l'art continua, les persones, les manifestacions artístiques tota la vida les hem fet en diferents estils. En aquest cas, en el moment neolític, destaquen molt figures, a vegades diem esquemàtiques, però també hi ha una certa figuració per diferenciar escenes de caceres, estic pensant en la Valltorta i en molts jaciments que han aportat en les parets dels abrics, pintures rupestres també neolítiques, o sigui, serien ja postpaleolítiques, però demostrant una mica, després quan en els jaciments trobes realment com a la Draga un arc de fusta, doncs mira, ara tenim l'evidència que feien la cacera tal com surt a les pintures. Evidentment, això són reconstruccions, però podem veure en els llocs on es conserva la fusta. Algunes eines amb el sílex ja de ganivets o de tall, els molins vertiformes, tota una sèrie d'eines, indústria lítica també, en aquest cas puntes de sageta, també que sobretot en el neolític mitjà i final ja van apareixent. Els sepulcres de Foix, avui en parlem d'alguns també, i amb aquestes cistes. Això serien unes imatges per entrar en el tema i per veure la varietat d'enfocs que podem agafar i les moltes disciplines que intervindran en un coneixement del neolític. Realment parlem i acabarem la sessió d'avui parlant d'aquests primers poblats fixes, amb materials peribles, aquestes incorporacions de tècniques noves agrícoles i ramaderes junt al pasturatge i activitats complementàries com la pesca, la recol·lecció de fruits silvestres, etc. Depèn del lloc on vius i el que tens més a prop, però aquesta itinerància en el territori permetia aconseguir molts recursos. La ceràmica a mà també, que continuarà en els períodes posteriors fins que arribi el torn, i fins i tot quan arribi el torn també en context d'època ibèrica seguirem treballant una àmplia gamma de ceràmica a mà, decorada o sense decorar, de prestigi o de cuina comuna, és igual. El fet és que ara estem en un moment prehistòric, el que parlem avui, i en el neolític el torn no és conegut i en aquests mil·lennis que després comentarem estem encara amb ceràmiques a mà, però són les primeres, les del neolític antic, i també tenen aquesta importància. En aquesta escena ja veiem aquests estris que us he comentat, en aquest cas és una reconstrucció de la Draga. Bé, aquí hi ha moltes dades, jo tampoc m'hi voldria entretenir, les he preparat per veure si podíem fer una mica de resum de la importància de la ramaderia del neolític i també de l'agricultura, perquè són dos dels canvis que caracteritzen aquest període. La indústria lítica també, però diguem-ne que la indústria lítica clarament és una evolució dels micròlits del postpaleolític i després una mica més d'especialització, però en el cas de la ramaderia aquí intervé l'arqueozoologia, on es tracta de veure realment aquests ossos que trobem en els jaciments, aquesta fauna, normalment
Si ens referim a alimentació parlarem de macrofauna, tot i que també l'especialització també pot determinar animals més petits, però en el context domèstic el que abunda més són aquests ossos d'espècies animals que ja haurem de determinar si són animals salvatges o domesticats. En l'entorn domèstic això ho podem trobar, normalment interessaria molt trobar-ho dins dels habitatges, a prop de llars de foc, on han pogut estar consumits finalment, després de tallar l'animal i esquarterar-lo, però a vegades també podem trobar aquests ossos en el fons de cabana, però en fosses a fora de les cabanes, amb abocadors fins i tot, com a rebuig, en les llars de foc cremats. Vull dir que això és important quan es fem aquestes excavacions en contextos neolítics que no són fàcils, perquè estem parlant normalment d'estructures que en direm negatives, sota la cota del terreny. Per tant, tot això ho has d'anar a buscar a sota, a vegades amb un ambient d'argila, no gaire ben conservat i amb prou sort per trobar la fauna, perquè, per exemple, al Maresme, amb molts jaciments, amb el subsol granític, saulonós, l'acidesa que té, doncs moltes vegades no ha conservat aquests ossos i això llavors ens priva de molta informació. Després també, en rituals d'enterrament, també és possible trobar macrofauna, difícils d'interpretar si són ofrenes, però veurem el cas d'algun jaciment que en el peu de l'enterrament ha sortit una ovella. Hi ha també uns instruments allà al costat, un ganivet de sílex. Què significa aquesta ovella al peu d'un enterrament, realment? O que els ossos siguin la resta d'un consum que s'ha fet en l'enterrament i després de l'enterrament de l'exterior han caigut en l'espai d'enterrament o s'han deixat allà dipositat, però que són fruit del consum de l'enterrament. Això són coses molt difícils de saber, evidentment. Però bé, en tot cas, ja l'arqueòleg directament no pot més que excavar i després passar aquest material a l'especialista de fauna per veure si ens determina algun patró de consum sobre la dieta, l'alimentació, normalment, i aquesta criança, usos, domesticació i selecció d'espècies que es podien fer ja en el Neolític, la mida dels animals a partir dels ossos, les patologies que tenien, tota una sèrie d'informació d'aquests taxons que al final completaran l'estudi del jaciment i diran moltes coses dels hàbits d'aquestes persones. Sobretot també comparar la relació domèstica o salvatge, en aquest cas, veure què predomina més. Després, si pot ser també, pel tipus de fauna, determinar aspectes de l'entorn ecològic, evidentment saber què menjaven, i si hi havia una mobilitat a nivell això ja és una mica més enllà, però si tenim molts materials en una comarca com el Penedès, en diferents estacions neolítiques, de veure si hi ha una mobilitat, una pastura i intentar determinar aquestes coses de transhumància que al registre arqueològic no és fàcil, això. Sí que us puc dir, tot això és un buidatge d'articles actualitzats del Neolític, dels últims congressos, del 23 i del 24, dominen el Neolític a Catalunya. Em referiré sobretot al cas de Catalunya i després al Maresme, perquè clar, si aquí ens estenem a tota Europa canviarien els índexs, però la tria domèstica, o sigui, les cabres i ovelles, que en direm ovicaprins, per una banda, els bòvids, bou i vaca i després els suïts. O sigui, d'alguna manera això és el que predomina en els jaciments com a espècies domesticades i els ossos es troben en aquests contextos que us deia. Per tant, aquí és una cria que es fa expressament per processar per l'alimentació. La conservació és similar en aquests casos als animals, no es conserva més bé un os d'una ovella que el d'una cabra que el d'una vaca, en aquest sentit, i després la gestió, clar, surten altres restes de fauna, per exemple cavalls, gossos, gats, ocells, peixos, però clar, aquí ja no s'interpreten tant en el context de sí domèstic, però no vull dir, no per alimentació, per entendre'ns. Bé, tot això, aquests canvis, evidentment, poguts estudiar en el Neolític antic, en el mitjà i en el final, et poden donar també tota una evolució de com aquesta pràctica ramadera es anava fent. Això si tenim les dades, evidentment, disponibles. Això és una lletra molt petita. Bàsicament aquí tenim jaciments de Catalunya, diferents. Alguns són en cova i altres són a l'aire lliure. Tant se val. Aquí l'important és que agafes
la tríada, d'alguna manera, cabra i ovella, el porc senglar i la vaca i el bou, i amb un color cadascun vas veient quin predomina més. Llavors això es pot fer en el Neolític antic, per exemple, i veure la diversitat de jaciments, que les espècies hi són representades en la majoria, evidentment, o que a l'aire lliure predominin els bous i les vaques, per exemple, en una sèrie de jaciments d'una manera molt notable, i en altres ocupacions en cova potser tens més ovelles i cabres. Si pensem en l'entorn de les coves i els abrics i ens imaginem els pastors, també el Maresme té una certa lògica que hi hagi més ossos potser en un entorn més proper a les coves i els abrics, perquè allà el pasturatge potser és més fàcil o més freqüent que a la plana litoral, per entendre'ns. I això és el que intentem esbrinar, perquè aquí necessites sumar molts anys d'excavacions, molts números d'ossos, molta fauna representada i al final per començar a inferir aquests patrons que dèiem abans. A nivell de... tot això, també aquí tampoc, vull dir, al final coses, per exemple, interessants com determinar les produccions làcties i càrnies, si els animals són per força de treball o no, o les dues coses, a quina edat s'ha seguit fent els porcs, vull dir que tot això, en principi, aquests estudis ens han de donar informació molt variada. A l'agricultura, i vaig avançant, ja l'arqueobotànica és la que entra per analitzar llavors i fruits d'aquestes èpoques. En alguns jaciments costa molt, vull dir, per exemple, en els del Maresme els estudis encara no n'han donat, a la Draga sí, que al Conde no, però bueno, i al revés, a la Draga no, però que al Conde sí i estan en estudi encara. I llavors els blats que dominen, aquí teniu espècies com el pèsol, el llantí, el cascall, el lli, vull dir, això en el Neolític mitjà ja comença a predominar i per tant també a través d'aquestes restes es podem, evidentment, a vegades cremades o en un context inundat, com ens explicaran a la Draga, vull dir que realment que suren centenars de milers de llavors que la feina tenen per recuperar-ne, per fer-ne una mostra i agafar-ne 25.000 i estudiar, vull dir que al final tenen l'avantatge a la inundació de poder determinar tots aquests cereals, plagues i altres coses. Això és ja... Bé, abans d'entrar en el Maresme també, jo he intentat fer aquesta evolució perquè veieu 4 tipus de cases. Al Neolític anem a fer un número rodó. Ja sé que hi ha jaciments que ja estan en els 5.500 o en els 6.000 abans de Crist a Catalunya, però bueno, un número rodó de fer una mica 5.000 abans de Crist vol dir fa 7.000 anys. Avui, doncs, un tipus de consum en aquella època, el que s'estili, amb aquelles coses que us he dit de la ramaderia i l'agricultura, però també de la recol·lecció, la pesca i altres coses que complementaven la cacera. Aquí hem de valorar realment que entre el Neolític, el món ibèric, el món romà, el món medieval i l'actualitat, evidentment que anem canviant costums, patrons, però el creixement de la població també és important per saber com es reparteix tot això, la diversitat dels hàbitats, també com va evolucionant i canviant, i també l'augment de la jerarquia i la conflictivitat. Vull dir que al final, al parlar d'un període, l'arqueologia també ha d'intentar esbrinar coses que el registre no et dona directament, però que has d'inferir a partir de l'estudi del registre tota aquesta sèrie de coses. És a dir, si tenim molt pocs jaciments neolítics al Maresme, la població aquí encara no ha crescut. Si en l'edat del bronze tenim el triple de jaciments localitzats, o bé hem tingut més sort en trobar-ne més, o hem d'inferir que aquesta població ha anat creixent, s'ha assentat en el territori i ha vingut gent de fora per viure-hi també, i ha anat incorporant. Vull dir que això al final has d'anar deduint tota una sèrie de coses, de característiques que van més enllà de l'excavació. Això és una mica la idea. Aquí, el Neolític realment si es pot subdividir, s'ha de subdividir tot perquè és el que ja trobareu sempre a les publicacions. Els 3 grans moments són el cardial, els sepulcres en fosa i després altres ja estils del Neolític final que costen una mica més de definir. Però els més clars són que els 2 primers, evidentment ens trobem en uns mil·lennis on, com deia, ja hem superat el moment paleolític des dels 2 milions d'anys que tenim bàsicament homínids o una mica més ja avui en dia, però el moment aquest que és molt incert i molt poc conegut i bastant poc poblat pel que es veu, vull dir, és un post-fred en el Mesolític que realment no és el Maresme, és que a Catalunya els jaciments són molt pocs i estan ficats en unes valls tipus Montsant o en uns racons que realment són
grups de caçadors-recol·lectors, preceràmics, que estan encara, diguem-ne, buscant aquest assentament, o aquest modus, estan a cavall, evidentment, entre les dues maneres tan diferents de viure que seran la paleolítica i la neolítica. Nosaltres avui ens centrem aquí i llavors podem veure un primer neolític amb aquestes ceràmiques impreses amb el càrdium, on ja començarem els primers conreus i aquestes primeres espècies que us deia, la ceràmica, evidentment, alguna inhumació també en fosa, perquè, clar, al final el cadàver l'has de posar en algun lloc, vull dir que no és la moda absoluta o no hi ha una gran abundància, tampoc n'hem trobat gaires de fosses del neolític antic, però, evidentment, fosa n'hi ha, i en cova també, en context de cova i abric també. Després hi ha unes subdivisions, que sigui epicardial i postcardial, i després hi ha uns estils ceràmics que també van determinant zones, a vegades el Montboló, més al sud de França i les comarques del nord, de Girona, Molinot, per exemple, al Penedès, o aquí també a Barcelona, o aquestes zones del Vallès, influències franceses. Vull dir, això són estils ceràmics que també, al final, a vegades es combinen entre ells. Vull dir, estic fart de veure jaciments on diuen hem trobat ceràmica estil Montboló, evolució Molinot, estil Molinot amb una mica de Montboló. Vull dir que, al final, si som més obertes als vols, si aquesta decoració és impresa, si té el cordó més així, diguem, els llars més tècnics en ceràmica intenten determinar aquests estils. No és fàcil, tampoc, perquè estem parlant de moviments de tècniques i de població que a vegades també poden variar la cronologia, perquè el primer Molinot pot ser el 5.000 abans de Crist, però llavors ja surt una peça, 5.500 datada, carboni 14, i ens ho trenca tot. Bé, és veritat que en el neolític antic ja, no al Maresme, però sí en comarques com per exemple l'Empordà o el Solsonès, podríem trobar ja megalitisme o una llosa ja revestida, que en direm cista, amb un túmul, i això ja podria començar a dir-se un megalitisme, tot i que les lloses no seran espectaculars com un sepulcre de corredor, que vindrà més endavant, o els dolmens que coneixem més grans. El període intermig, que també ocupa aquesta cronologia, d'aquí després us comentaré que tenim el jaciment de Can Xamà, a Mataró, el podem inserir en aquest estil, en aquesta època, i el de Cal Conde de Cabrera, que són els dos últims més estudiats al Maresme, estaria en aquest grup dels sepulcres de fosa. A més, vam tenir la sort de trobar també algun enterrament. Hi ha altres estils i també unes divisions que s'intenten comarcalitzar pel tema de la ceràmica, no és fàcil. I després hi ha al final que també aquí apareixen unes puntes de fletxa diferents i altres inhumacions, i aquí és on predominarà més, i que al Maresme ja comencem a tenir més els dòlmens, les galeries de corredor, tot i que és un sector on ens arriba el camp, diguem-ne, el Basc Campaniforme més tard, però també el megalitisme més tard, a nivell de Catalunya, vull dir, al nord té més presència, o al Solsonès, aquí també tenim un megalitisme, doncs, ni que sigui ja més calcolític, per entendre'ns, bastant present en bastants dòlmens que s'han estudiat. No és un període on els jaciments siguin tan abundants com el paleolític, per exemple, al final hi ha més jaciments que els neolítics. Realment la distribució no és gaire gran, i el que sí que podem veure, per exemple, en el neolític mitjà, per exemple, el de Cal Conde, ja l'han posat aquí, i bé, i aquests colors serien estils ceràmics per intentar, intenten fer famílies, els fanàtics de la ceràmica intenten fer famílies per jaciments, a veure si li posem nom a aquest o aquell o aquell, i amb això no m'entretindria massa. L'important és que a la costa, a les serrades prelitorals, al Pirineu, a l'interior solsonès, el neolític antic és present al territori, per tant ja hi ha aquestes primeres agricultures i ramaderies, no són una cosa localitzada, evidentment això és més europeu, i després també, a mesura que avança el neolític, doncs es van reproduint, sobretot al Vallès, el neolític mig està ple de sepulcres de fosa i per tant ple de gent, de poblats i d'hàbitats. Estic pensant en Can Roqueta 2 i altres, vull dir que la Bòbila Madurell, vull dir que aquí aquestes zones, diguem-ne, costaneres o precostaneres, els agricultors i els ramaders hi troben un bon assentament ja a partir del 5è mil·lenni abans de Crist, 4.500 abans de Crist, per situar-nos. Tot això, vaig dubtar si posar-la al principi o ara ja, tot això va començar per aquí. Vull dir, la zona aquesta del creixent fèrtil
o d'aquesta zona oriental del Mediterrani realment és la que té, bueno, no diré la culpa, però a més ells parlen d'un preceràmic, si us hi fixeu pel color, vull dir que ja tenen uns primers agricultors o ramaders amb algunes espècies cultivades quan encara no estan fent la ceràmica. Després ja això anirà venint cap a Occident i per això les cronologies que tenim aquí del Neolític antic se situen al voltant entre els 6.000 i els 5.000 abans de Crist, repeteixo sempre, no és abans del present això, però bé, hi ha tot unes línies de connexió mediterrània o interiors i això no són gaire diferents les cronologies, vull dir que al final tot això d'aquí 20 anys s'haurà bellugat una miqueta, igual ho haurem tirat una mica més antic tot, una miqueta, però realment està clar que hi ha tota una evolució, fins i tot de les formes ceràmiques i d'aquesta difusió, vull dir, les datacions carbònica 14 i calibrades estan donant aquí 1.000 o 2.000 anys o 3.000 anys a vegades més modernes que aquí. Per tant, vull dir, realment hi ha tota una evolució. Aquests mapes s'aniran completant amb el temps, amb la recerca. Nosaltres a casa anem fent així les creuetes, els jaciments que anem trobant a totes les valls. Ja us deia jo que el postpaleolític està molt poc representat i quan ja arribem hi ha jaciments més neolítics, ja tenim aquí, per exemple, l'antic Cardial, més abundància. Per tant, aquestes poblacions sembla que van apropant-se a la costa o cada vegada en trobem més. És un jaciment, és un període molt difícil de trobar en el registre. Vull dir, penseu que això has de tenir molta sort o... Quan són coves i abrics que saps on estan localitzats, bé, estic pensant en la cova de Neguineu al Penedès o aquestes que us deia de Montserrat, però aquí, en entorns urbans o en el Vallès mateix, que està molt urbanitzat com a comarca, normalment ensopeguen amb una sitja o ensopeguen amb una sepulcre de fosa, no sé com per casualitat, i un troba una ceràmica i diu, això ceràmica, mirem-ho, i al final surt una necròpolis, però vull dir que ha de ser... Jo penso que la majoria de jaciments s'han perdut, perquè està molt urbanitzat el Barcelonès i el Vallès i no és difícil de determinar en superfície. Ninguna persona que no sàpiga d'arqueologia pot veure que allò és una fossa neolítica, per entendre's. Veuen un retall a terra i ja està. O sigui, aquesta arribada del Cardial aquí ens interessa per reproduir tota una sèrie de formes ceràmiques, que també tenim al Maresme, que són més bols oberts, hi ha algunes decoracions impreses que us deien del Càrdium, alguns cordons també, centrals o prop de la vora. Sobretot predominen aquests tipus de vasos, vasos de cuina, no sempre per anar al foc, a vegades no està molt ennegrida, vull dir que és una ceràmica de magatzem, de consum, de guardar aquí les coses que tens agrícoles al rebost i pot ser alguns ja feien com de plat. També no vull oblidar de dir-me que molts objectes en aquesta època són de fusta, però no els hem conservat. O sigui, és lògic pensar que la fusta, que la tenen molt a la vora en els boscos, ja hi ha una certa desforestació per obtenir aquestes clarianes on fer uns primers conreus, la fusta, a part, i la construcció de cases, evidentment, o fer el foc per escalfar-se, evidentment, però com a eina, com a base, diguem-ne, orgànica per fer moltes eines, tot això se'ns ha perdut. Llavors, clar, o bé ho trobes en un context com la Draga, que tenen l'aigua, la inundació i els objectes de fusta, però hi ha molt pocs jaciments a Europa, només els que tenen en aquest context lacustre, que poden aportar les eines de fusta, però com que són abundants, hem de pensar que els altres poblats, evidentment, també tenien aquestes eines. El cas de la Draga l'he posat perquè en farem una visita, a final de mes, em sembla, el dia 29, dissabte 29. Realment, això ens ho explicaran més bé allà, però és un jaciment excepcional. És a dir, al sud d'Europa tenim una Grècia, una Itàlia i aquest de Catalunya i diríem que estan molt alineats i és curiós perquè és un neolític antic del sud d'Europa que presenta característiques similars lacustres i per tant conserva les llavors necessàries per determinar quines espècies es conreaven en aquesta època, però van sobrats, vull dir que a l'aigua quan es caven ja passen la palangana i a milers, perquè tot això els hi puja pel nivell, quan remenen el terra, el subsol, per treure les eines, tot això els hi puja. Déu-n'hi-do les espècies que ja van determinant, les conreades o comestibles,
i cereals, aquests tipus de blats que dèiem abans, vull dir que amb això no estan trobant res que no surtin als altres jaciments, però les espècies, les llavors confirmen això. I sobretot destacar aquestes eines de fusta que són, diguem-ne que després al laboratori s'han de netejar, s'han de treballar, s'ha de vigilar i protegir molt bé perquè amb el contacte amb l'oxigen es fan malbé de seguida i per tant aquí intervé la restauració automàticament. Les condicions d'excavació són aquestes, vull dir que realment és un fanguet, és un jaciment en aquest sentit no massa còmode d'excavar, però que dona una riquesa extraordinària, no sé si són 700 metres quadrats que tenen determinats de poblat, vull dir, és una bestiesa, és un superpoblat amb entorn lacustre que tenim del Neolític antic a Catalunya que val molt la pena de visitar, on també estàs determinant-se la fauna, evidentment. Hi ha esca de bolets també conservat, com per entendre que això servia per encendre el foc, i ja van determinant quantitat de coses que en un jaciment normal i corrent no pots deduir tot això. Això sí, vull dir que qualsevol jaciment neolític pots dir, mira, el 97 o 98% dels ossos que tenim corresponen a la dieta a carn d'espècies domesticades en el jaciment. Llavors, aquests percentatges ja lliguen amb altres que anem analitzant d'altres comarques també i d'altres zones, per dir que és menor, també existeix la carn de cacera, però és molt menor la representació que la que tenen les espècies ja domesticades. Un jaciment molt interessant que es pot visitar perquè té un centre d'interpretació a Canovelles, que ve de camí, vull dir que passes el túnel de Parpers i vas cap a Granollers i passat Granollers com si anessis cap a Vic, ja de seguida, que han fet un supermercat allà al costat, en aquella rotonda gran, en una escola tens un jaciment neolític que hi ha fons de cabanes, hi ha estructures també en pedra, diguem-ne circulars molt grans, i hi ha una necròpolis bastant gran també, amb els inhumats, amb la forma característica de naixement, i llavors una mica d'aixovar també. No són grans, els aixovars del Neolític, sobretot aquest també, hem trobat al Maresme, no hi ha moltes peces. En els dòlmens a vegades n'hi ha més, però en les sepulcres de fossa acostumen a posar poqueta coseta, alguna eina, algun ganivet de sílex, algun beceràmic, com si fos ja el que ha quedat una mica de l'enterrament. No semblen dipòsits per dir, vinga, a la propera vida no inferim tant això, perquè no hi ha masses objectes. Evidentment, si hi ha un collaret o alguna cosa decorativa, sí, home, aquí sí que li dones un sentit també, no? Però ja ens agradaria que a Mataró, per exemple, a Can Xammà, hagués acabat amb una mica de centre d'interpretació per la part romana o per la part prehistòrica, vull dir, per combinar una mica tot, que a vegades també, potser perquè són excavacions més recents, però aquí visites els fons de cabana i algun enterrament reproduït i és el subsol d'una escola, vull dir que al final tampoc és cap cosa excepcional, però bueno, s'ho han treballat bé. I aquí tenen una mica d'ídol estrany, una mica de terrissa que també han interpretat com un ídol. Aquest és el jaciment que us deia que també té una ovella als peus. Els sepulcres de fossa, que al Maresme, i després veureu que en tenim representats, uns quants, i a diferents municipis, estem en aquestes cronologies del 4-3 abans de Crist, 4-3000, i aquesta posició i l'acompanyament d'alguns objectes de xovar, en aquest cas podem veure aquí unes denes de varicita, d'algun collaret o pulsera, sempre hi ha algun objecte en aquests enterraments. És important que estem parlant de xovars, no de necròpolis, tota l'estona estarem parlant d'inhumacions, no vull dir que no existís el ritus de la incineració, però en contextos neolítics una urna amb cendres en un jaciment neolític no s'ha trobat. Per tant, evidentment que jo penso que a totes les èpoques la idea de la cremació del mort ha existit, però potser no, en aquest cas, en els sepulcres de fossa, segur que la moda era aquesta, perquè totes les cronologies van en posició fatal, amb els aixovars, i ja et dic, al voltant de no gaire lluny dels poblats, dels hàbitats a l'aire lliure, de les cabanes, això és bastant freqüent. Realment el desitjable és trobar l'hàbitat i la necròpolis, i si pot ser amb sitges d'emmagatzematge i tot una mica, doncs tens el jaciment rodó, però per desgràcia o bé trobes el fons de cabana o bé trobes només els sepulcres de fossa, perquè els espais d'excavació no són els ideals i no són prou extensos
i a vegades la part que has pogut salvar, l'altra ja s'ha perdut. Però bé, els que hem trobat sencers tenen aquesta idea de tenir els hàbitats i els enterraments no gaire llunyans. Aquí tenim més fosses de sepulcres, després veurem les del Maresme. A vegades hem intentat fer unes tipologies d'aquests enterraments del Neolític mitjà, diferents jaciments. Sempre normalment domina la posició fetal, aquesta posició que diuen ens enterrem així perquè és la forma que potser hi hem nascut, i ja és allò de l'enterrament i el naixement com un cicle de vida, gairebé. Aquí tenim diferents tipologies de Neolític mitjà. Sempre són normalment fosses de fons pla. La cubeta pot ser més alta o més baixa en funció de la conservació, però el fons més aviat pla ho diferencia normalment del que seria una sitja. Una sitja ja que tindria un fons molt més ovalat. I a més amb els enterraments així, si no han estat reaprofitats o en posició secundària, s'entén que són fosses ja pensades per l'enterrament, en diferents modalitats i amb un acompanyament d'aixugar com aquest que veieu aquí. Aquest és un dels característics, una mica de tot, la ceràmica, el sílex, el collaret, tindríem aquí una mica de representació en aquest jaciment. A Barcelona, ja ens anem apropant, el tema de la línia de costa està bastant treballat, els jaciments neolítics, la majoria que han sortit estan aquí, diguem-ne que les Rambles baixen per aquí, els torrents de Collserola baixen per tot arreu, i això és Montjuïc, per tant, tot el que seria Sant Pau del Camp i els diferents jaciments del Neolític antic o mitjà que ja han anat sortint estan bastant a prop del mar, i això ja va ser un canvi en el concepte d'entendre que el Neolític també estava a prop de la costa, no era només de l'interior i de les valls i dels camps de conreu interiors, del Vallès o del Penedès, sinó que també a primera línia de costa podíem trobar ja jaciments amb necròpolis i amb poblats, és a dir, que s'hi vivia i durant força segles perquè són jaciments amb milers d'anys. Per tant, sí que la línia de costa ha tingut unes variacions, però aquests jaciments estaven indubtablement aprofitant també els recursos del mar, aprofitant també sempre situats en deltes petits, no direm lacustres, però el que són els aiguamolls o les maresmes, també n'hi havia més en tot el litoral català, que avui en dia s'han assecat o el mar també ho ha variat, però els cursos d'aigua, en aquest cas normalment avui intermitents, antigament potser no tant, jo sempre he pensat que la Riera d'Argentona igual fa 5.000 anys, amb les fonts que hi havia, les aigües que corrien, podia haver tingut els hàbitats, estic pensant en la ceràmica, l'urna de Cal Estrada, o el poblat ibèric de Can Balançó, a sota el turó de Cerdanyola, vull dir que l'hàbitat de la Riera d'Argentona sí que és prop del mar, però també que aprofitaria la Riera la majoria part de l'any amb aigua dolça, Això serien els jaciments de Barcelona, el Pla de Barcelona, que Déu-n'hi-do el Neolític com es va trobant, i al final el Maresme, que és on volia arribar avui, una mica tard, el Neolític antic, en destacaríem el jaciment de Can Xammà, trobat el 2002, i aquests més antics, després us en parlo una miqueta, els rocs d'en Sardinyà a Vilassar de Dalt i els rocs de Sant Magí a Llavaneres. De Can Xammà hi ha aquests forats de pals, però després us ho comento, i del Neolític mig, Déu-n'hi-do, els sepulcres de fossa estan bastant representats. Aquí hi ha un recull, segurament me n'he deixat algun, dalt de tot he posat Cal Conde i entre parèntesis un enterrament, doncs ho hauré de canviar perquè realment hi ha tres enterraments en la fossa. La bòbila d'en Ravalet, que té un llibret publicat pel Museu de Vilassar de Dalt també, Déu-n'hi-do, 11 inhumacions, i aquestes altres de Tiana, Sant Pol, a Mataró també n'hi ha algun, i Can Rogent de Canyamàs, que també ja s'havia publicat. Vull dir que hi ha altres restes als Arenys, però en realitat aquest no és un recull exhaustiu, podria ser-ho amb algun jaciment més, però perquè veieu que al Neolític mig, al Maresme, hi ha alguna representació també, vull dir que és una comarca on tenim enterraments, per tant s'hi vivia, si ve dels hàbits, la majoria d'aquests jaciments són sepulcres de fossa, vull dir d'hàbitat hi ha el de Cal Conde i poca cosa més. I del Neolític final o Neolític ja tirant a Calcolític amb cronologies de 3.000, 2.500, doncs ja sense datacions carboni 14, la veritat que això són cronologies aproximades pels temes de la ceràmica i pel tipus de monument megalític en la qual s'inscriuen totes, doncs tindríem aquests altres jaciments, molts d'ells coneguts a la comarca, per veure una mica un retrat de la prehistòria del Maresme abans d'entrar a l'edat dels metalls, tot i que en algun d'ells ja
per l'època ja també podríem trobar alguna cosa de bronze. El de Can Xamà, a Mataró, aquest que el tenim publicat a la Laietània, número 16, de l'any 2005, i estava molt a la vora d'aquí. Vull dir que realment en aquests carrers que els de Mataró coneixeu més bé que jo, es van trobar 2 fons de cabana amb una sèrie de forats de pal també que els delimitaven o que estaven també interiors. Per tant, això ja els podem interpretar com de sosteniment, en aquest cas. Una fossa, jo no en diria sitge encara, però ells parlen més de fossa que de sitge, és igual, és una cubeta d'aquestes negatives sota el sol. Unes peces d'indústria elíptica, he posat algun exemple aquí, les fotos no són gaire bones, però són làmines retocades, eines de tall que poden anar inserides perfectament en un mànec, en una falç. De fet, es van fer proves d'ús, traces d'ús, i sí, hi va donar el treball sobre cereal, a nivell microscòpic. Per tant, és un sílex utilitzat, emmanegat, per tallar, per segar. Per tant, és interessant també que l'estudi hagi pogut donar això. Ceràmica, pedra polida també, el que serien destrals, i alguns paral·lels propers d'aquest neolític de Can Xamà antic serien aquests, que ja ens anem del Vallès o al Pla de Barcelona, com Sant Pau del Camp, i aquells jaciments que veiem. Realment en un jaciment d'una cronologia posterior es van poder documentar aquestes estructures prehistòriques determinant això, 2 fons de cabana del neolític antic, amb cronologies que realment van fer que el Maresme entrés en el mapa oficialment del neolític català. O sigui, no vull dir que els rocs d'en Sardinyà o els rocs de Sant Magí no tinguessin categoria de jaciment i estan publicats i tenen tots els seus mèrits dels anys 70, però realment aquest jaciment amb datacions i amb carboni 14 i amb punts estris ja, el que va faltar és més la ceràmica, diguem, i per exemple fauna 0. Ceràmica n'hi havia molt poca i fauna 0. O almenys la ceràmica, per exemple, no és que n'hi hagués poca, és que la que va sortir era poc característica del moment, és a dir, és una cronologia de cardial, no va sortir ni un fragment imprès en cardial, s'ha de dir. A Cal Conde, aquí tindríem representat, si a Can Xamà era el neolític antic, aquí tindríem representat el neolític mig, amb un jaciment que s'allarga i perdura molt més temps, fins al bronze inicial calcolític. Vull dir que realment és curiós trobar, aquí falta un 0, vull dir, 2.500 anys d'ocupació amb un assentament, evidentment potser amb intermitències, i amb un jaciment, com us deia, molt difícil de determinar. Això és Cal Conde, Camp d'Almases, i en aquest context d'argiles, veure aquestes fosses, cubetes o sitges, vull dir, això és algú que passa i diu, alto, això és arqueològic, vull dir, aquí parem màquines, mirem-ho, perquè de prehistòria en tenim poca, i aquests bocins ceràmics a mà potser volen dir alguna cosa. I efectivament, amb una excavació ben feta, poden sortir estructures impressionants, com aquest cercle de pedres, que va tenir molt de mal de caps als arqueòlegs, sincerament, per veure què podia ser. I quan es va excavar i a dins va sortir la tomba, diguem, amb 3 enterraments, 2 a sota i un més amunt posterior, però també tots del neolític, amb cronologies de 4.000 abans de Crist, van dir, ostres, això és una... Ara, jo he consultat la revista Munive, que ha sortit el primer article, diguem, oficial de Cal Conde, aquest any 2025, en l'últim Munive, i s'interpreta com un... Això és bastant espectacular perquè en tenim molt poc a Catalunya. Tenim a Cabrera de Mar, no gaire lluny del mar, a 3 quilòmetres, una tomba, o sigui, que seria un monument d'enterrament, un sepulcre de fosa, perquè realment el que veureu després és un enterrament en fosa aquí sota, però té aquesta delimitació, que en el món megalític en dirien un cromlech, aquí en el neolític no se'n diu cromlech, i llavors se li suposa el túmul. Per tant, realment és una estructura funerària, però una estructura funerària de grans dimensions que aniria coberta amb túmul i a dins del qual hi ha un triple enterrament. Doble i un reaprofitat. Realment és espectacular això, vull dir que realment al Maresme tenim poc neolític, poc que tenim és de primera categoria. Forats de pal, sitges, i ja us dic, una excavació que això qualsevol persona que passi per aquí no determinarà que és un jaciment neolític, per això us dic que conservar això és difícil de trobar-ho i sobre... Sota d'aquella estructura gran
es parlava de Sitges reaprofitada com a tomba, de si era una tomba, de si aquelles estructures de pedra podien ser una altra estructura que tenia un altre significat. Al final, aquests individus trobats el 2019 ens han ajudat molt a conèixer tombes del Neolític mitjà. La Marta Merino ens els va cedir en un congrés que es va fer fa poc i jo li vaig dir que eren per 8 per una sessió a Mataró de divulgació científica i va dir, si aquestes fotos les podeu utilitzar per mostrar realment aquí hi ha un individu que es veu molt bé i al costat n'hi havia un altre, això és la base d'aquesta fossa, tenim de llibre aquesta posició fatal i tenim als peus de l'enterrament un ganivet de sílex, tot això s'està analitzant, té traces d'ús o no, o és un objecte d'aixovar posat allà, i també aquí una petita punta de sageta que us he ampliat aquí. Si fos la vinya del Tit dirien la punta de sageta que el va matar, però no, en principi no ho sembla, semblen objectes, però és tan poca cosa que dius, a veure, això és un aixovar o se'ls ha caigut el ganivet a dins o per què ha servit aquest ganivet, si és per tallar la roba que l'han embolicat o bé, tot això són interpretacions hipercomplicades de fer. Però bé, es podrà estudiar l'individu, són 3 individus neolítics, són 2 dones i un home, això es pot determinar bé el sexe i ara es podran dir patologies, es podran dir moltes informacions. Seguint amb Cal Conde, ja us dic, Cal Conde, igual que Can Xamà, això seria ja un neolític mitjà, els rocs de Sant Magí també estan ja en el mapa com a neolític, tot i que és una mica posterior, sembla un neolític més epicardial, però diguem-ne que en aquesta zona, jo potser quasi que ho han posat massa a prop de la serrada i encara ho hagués posat més cap aquí, però en aquest context d'altres jaciments que anem trobant, ja us deia que la ceràmica és Montboló a vegades, si a Cabrera aquests bols, aquests tipus de formes s'adapten al Montboló ja ens va bé, perquè ja és una tècnica ceràmica o un tipus de formes i decoracions, a vegades amb uns bigotis, que les vas trobant al Vallès també, al Penedès, llavors hi ha tota una zona on la ceràmica sembla mantenir una familiaritat tècnica o decorativa que bé, doncs ja estaríem parlant d'aquests estils del 4.500 abans de Crist, per entendre'ns. Vull dir, totes tenen bàsicament un predomini de fons pla, aquesta no tant, cordons, etc. El neolític antic cardial, per tant, cada vegada ja amb Can Xamà i els rocs d'en Sardinyà va agafant una mica de forma a la costa i els jaciments de Barcelona també, el Garraf també n'hi ha, vull dir que el primer neolític de Catalunya ja va trobant estacions a prop del mar, els corredors principals segueixen estant a les vores dels rius principals i a les valls, el Llobregat, tots aquests, els rius realment això sí que és important destacar-ho, i bé, l'àrea del Penedès està molt treballada, en Francesc Homs se centrarà molt en això bastant, l'última xerrada no us la perdeu perquè ell porta molts anys excavant Penedès neolític, és un investigador de primera línia, ha publicat moltíssim sobre neolític els últims 20 anys i aquest equip de la universitat té diferents jaciments de treball, però aquí tenen una àrea amb Guixeres de Vilobí i altres estacions molt importants. Per tant, ell serà molt més capaç de dibuixar-vos aquest horitzó neolític antic al país i jo crec que també dirà que comencem a tenir ja una mica d'importància també en el sector litoral, aquests jaciments que estan entre el mar i la muntanya i que aprofiten molts recursos també diversos. Aquests jaciments que tenen més anys de publicació, però que també van marcar una època, sens dubte, jo recordo que sempre que els vulgueu consultar haureu d'anar als antics Laietània, aquells quaderns de prehistòria i arqueologia del Maresme. Doncs tindríem uns jaciments amb abrics, no sempre fàcils d'interpretar, perquè a vegades estic pensant, per exemple, sembla que eren els rocs de Sant Magí, aquí, vull dir, sí que els abrics granítics estan al sector, però molta ceràmica es va trobar a fora, a l'aire lliure, vull dir que es podia interpretar també com un hàbitat exterior o un hàbitat que aprofita el rocam i perllonga amb estructures ja de fusta, amb forats de pal, per exemple, una cabana associada a aquests racons i a aquests abrics. Vull dir que això no és fàcil d'interpretar, però el que importa és trobar
el fòssil director d'aquestes èpoques, que per mi és la ceràmica en aquest cas, vull dir, i el no trobar metall, això també discrimina molt, no? De seguida un jaciment en aquest sentit, vull dir, la presència de ceràmica a mà amb un tipus de decoracions, ni que siguin jaciments d'èpoques una mica diferents. Els rocs de Serdinyà els hem classificat també de neolític antic, també és un rocam d'aquests no gaire lluny de Can Boquet i de la Cova de la Granota, Cova d'en Pau, d'aquell sector de Vilassar de Dalt que a nivell de prehistòria tothom coneix perquè realment ha donat molt i encara segur que guarda jaciments. Per exemple, aquí en Roc de Serdinyà, a Can Xamà, no ha sortit ceràmica cardial, però aquí n'hi ha, aquí en van trobar. Sempre una mica d'esclats de làmines i sílex retocades i després potser altres elements una mica posteriors que s'hagin pogut afegir, però realment la cardial aquí ens marca un jaciment de neolític antic també que va ser estudiat en època més antiga. Sí, aquest és el fragment que deies que vam posar en el programa del cicle. D'acord, el neolític avança, l'epicardial aquí no està tan representat, ja seria amb cronologies una mica posteriors. I jo el que vaig fer també és intentar posar els jaciments del Maresme, això ho vaig presentar a la sessió d'estudis matronins per un tema de veure com era el postglacial al Maresme. I vaig donar-me compte, jo no he descobert res, però evidentment els 4 jaciments que us he presentat avui, que podem dir neolítics o algun més neolític final, com serien el de Can Xamà, el Rocs d'en Serdinyà, el de Sant Magí i aquest hàbitat de Cal Conde, doncs els podem posar en una cronologia que s'adiu bastant amb un clima atlàntic. Per tant, això jo penso que és important a nivell que en un episodi preneolític el fred que han determinat els especialistes en aquests mil·lennis també pot explicar que hi hagi poca abundància de població a Catalunya i molt menys al Maresme. Aquí no hi vivia ningú, pràcticament no s'ha trobat res i si algun dia trobem un estri fora de context és algú que passava, però realment en aquestes comarques on no hi ha grans coves, al Maresme ho hem de reconèixer. No sé si em podeu citar alguna cova molt gran així càrstica que diguis aquí i pot viure una comunitat sencera durant segles. No, això potser impossibilitava en èpoques d'un clima boreal o anterior aquest hàbitat i això explicaria que en cronologies ja del 6è mil·lenni abans de Crist, el 5è, el 4è, s'hi vagi instal·lant aquesta població i per això trobem aquests jaciments que són pocs però que demostren ja un hàbitat en aquest sector. Això que passa al Maresme, a Catalunya també passa, és a dir, a la majoria de comarques el mesolític està molt poc representat i a partir del neolític antic i sobretot del mitjà ja avançaria la presència de ceràmica i de jaciments a l'aire lliure, mantenint també les coves. Posats en un mapa fàcil de llegir, tindríem aquests 4 jaciments, 2 situats a la Serralada o en els Rapeus del Sernó. Podem dir Serralada perquè realment Sant Magí ha trobat una cota de 400 i Serdinyà 409, per tant tindríem 2 de cota 400, comencem a pujar a la Serralada, ja els trobem des de Borriac, els veiem una mica així, i en canvi Can Xamà 19,5 metres, això és ja una mica més amunt del mar, aquestes primeres elevacions de Mataró, i Cal Conde una mica més avançat, però no gaire més també. Per tant, aquesta línia que vaig treballar en un article que vaig trobar podria significar la línia del mar en aquests mil·lennis, amb la qual cosa aquestes estacions de Can Xamà o de Cal Conde encara estarien més a prop de la costa. Per dir que Can Xamà estaria a Trenc d'Ona, perquè això no ho puc demostrar, però que diguem-ne que avui Can Xamà està més lluny del mar del que ho havia estat fa milers d'anys, perquè evidentment també el mar ha fet els seus moviments de transgressió i regressió i tal. Això és molt simplificat, però són jaciments que tenen unes ceràmiques que ens identifiquen un neolític i 2 d'ells que ja tenen datacions carboni 14, com Can Xamà Cal Conde, neolític antic, neolític mitjà, i per tant són pocs, però com us deia, que ja permeten fer una petita conferència humil per part meva, com per dir, podem parlar del neolític al Maresme. Si anéssim a buscar troballes isolades o altres coses, podríem posar altres puntets més petits de jaciments, però aquests 4 jo crec que els hem de tenir en compte.
Altres jaciments a tenir en compte a la comarca que no són plenament neolítics però que estarien ja en un neolític final avançat o ja en un calcolític, per exemple, o amb un estil més campaniforme, doncs podrien ser la costa de Can Martorell o Vinya d'Antí, que es va excavar als anys 90, per tant no és gaire antiga l'excavació, ni la publicació tampoc és molt antiga. Aquí normalment es posa la imatge de les puntes de sageta que van sortir 68 puntes de fletxa al costat de 195 o 205 individus inhumats, és a dir, es va deduir que això era una matança. Aquí hi havia totes les edats mortes aquí, homes, dones, nens, per tant trobar aquesta quantitat d'individus en un hipogeu d'aquests, amb una entrada una mica megalítica, però realment amb una cosa excavada aquí en el sauló i amb una mica de fauna representada també, doncs això ja estava clar que aquest hipogeu responia segurament després d'una matança a un enterrament col·lectiu molt contemporani, és a dir, tots a la vegada, no reaprofitant i obrint cada vegada. Després la Roca d'Antoni o el dolmen de Cal Arenes, que també són bastant simbòlics del món prehistòric de la nostra comarca, el Cal Arenes allà al costat del corredor i la Roca d'Antoni també a la zona de Can Boquet, Vilassar de Dalt. Llavors aquests jaciments que no han aportat, recordo, esperàvem més material, però el dolmen és espectacular i a més pots deduir el cromlech, pots deduir una mica el túmul i aquelles pedretes que el durien cobrir, és de llibre com a estructura, com a sepulcre de corredor, però a nivell de material va ser ben pobre i no podem constatar inhumacions. A la Roca d'Antoni sí que hi havia alguna mica de xovar, però són jaciments de molta importància per nosaltres perquè és una comarca on no tenim 300 dolmens, però les excavacions són molt antigues, han estat molt remenats i sempre s'han trobat en les condicions que s'han trobat. Aquesta és la veritat. Jo, per anar acabant ja, volia destacar 3 frases en groc d'en Ribes, les 2 primeres. Maria Ribes, als anys 30, ens diu que a la nostra comarca segurament no devia haver-hi mitjans naturals per defensar, no sé per què parla de defensa, però bàsicament que devia ser un lloc molt insà per les maresmes i els aiguamolls, com si aquí no s'hi pogués viure, i després ho arregla una mica dient que eren terres aptes per la pastura dels ramats i certes poblacions, plantacions que els eren útils. Hem de considerar que Maria Ribes no coneixia cap dels jaciments que hem vist avui, però sí sabia de troballes prehistòriques a l'alçada litoral i segurament també a la plana. Vull dir que realment no ho diu amb desconeixement, però evidentment no arrisca cap opció de poblat de res a l'aire lliure ni altra. En canvi, ja als anys 60, el mateix Ribes diu que a la comarca del Maresme se'n trobaven uns pastors instal·lats en coves, també dedicats a la cacera i a les muntanyes, i, això m'agrada molt i m'interessa avui, i una altra població distinta caracteritzada pels sepulcres de fosa establerta a la terra plana. Per tant, en Ribes ja als anys 60, abans dels 4 jaciments que heu vist, abans de la Roca d'en Sardinyà, doncs ja està veient que els sepulcres de fosa de la plana estan parlant d'una població també establerta en poblat, doncs al costat d'aquests sepulcres de fosa que són enterraments. Per tant, si hi ha gent enterrada, hi ha gent vivint-hi. Interessant. Evidentment hi ha publicacions recents, no cal dir, i amb aquests jaciments de Cal Conde i de Can Xamà de Mataró, doncs no és primera divisió, evidentment que no, però quan hi ha congressos o trobades s'ha de fer esment d'aquests jaciments que han sortit, tant de bo en trobéssim algun més, perquè els primers que surten són de difícil comparació, és a dir, clar, Can Xamà és neolític antic, Cal Conde és neolític mitjà, són mil·lennis diferents, tot i que els podem dir neolítics, realment hi ha canvis en ceràmica i no es poden comparar entre ells. O sigui, realment són 2 moments històrics bastant separats en el temps. Llavors, clar, a les comarques que tenen 5 jaciments del neolític antic i 4 del mitjà i 5 del final, comencen ja a intentar fer paral·lels, analitzar els ossos i dir, ostres, aquests estaven emparentats, vinga, la genètica, l'ADN, no sé què. Llavors aquí, amb molts indicadors, assegures, clar, moltes deduccions de cara a l'arqueologia i a l'estudi d'aquestes societats primitives. Realment, les pràctiques funeràries que trobem al Maresme, no tiro enrere, però heu vist aquell llistat de sepulcres de fosa, per mi, per tots els que ens agrada l'arqueologia i la seguim, demostren un arrelament ja a la comarca en el Neolític. Arrelament no vol dir poblats sempre estables tot l'any, pot ser que aquestes estacions que trobem a la serralada tinguin relació amb els jaciments de plana,
No sabem aquests moviments com eren, si eren alguns ja per pescar uns dies i després tornar al poblat de dalt de la muntanya, això en aquests moments és impossible arriscar cap altra consideració que no sigui general com aquestes que us he posat. Al Maresme, en el Neolític, tenim assentaments a l'aire lliure i també tenim assentaments que aprofiten els abrics i els replans en les coves rocoses, en tots els caos granítics que des del Montal fins a Badalona podem trobar. Llavors, una cosa bastant segura, que la proximitat als recursos naturals és, a part que és necessària per viure, al Maresme ja hi eren al Neolític. Els rius fossin tampoc... Clar, la Tordera suposo que baixava amb molta més força que els torrents que tenim aquí baix, no? I per cert, a la Tordera no em consta un jaciment neolític, però hi hauria ser, perquè és de les zones al·luvials o a l'entrada del Montseny, i és un riu que per nosaltres ja té una cara i ulls i unes planes aprofitables als voltants. No tenim un jaciment neolític a la Tordera, algun dia sortirà. El relleu enlairat, aquests jaciments que hem vist a les cotes 400 poden ser un tipus d'hàbitat o un lloc també d'enterrament, i després d'altres jaciments més a la plana, com aquests de Cal Conde i Can Xamà, amb cotes baixes, ja poden estar més en relació al conreu i a un tipus de cabana molt més agrícola, on tot el que és la ramaderia és més fàcil de fer funcionar que a les zones més altes. Això són també línies de treball hipotètiques sempre. El tema de les comunicacions, el tema del sòl, diguem-ne, apte pel conreu, com és lògic, si hi ha aquestes argiles i tenien la tècnica del conreu per fer-ho, a base d'insistir o a base de fer les tècniques de rotació com fos, la versió del guaret de l'època neolítica devia existir perquè ells també, l'empobriment del terreny o anar fertilitzant, tot això s'aprèn a base de generacions. És una comarca que, vist el que hem trobat, permetia aquest hàbitat, la ramaderia, l'agricultura i moltes altres activitats, en un clima atlàntic que és humit, és fred, humit, però també podem dir temperat humit, vull dir que realment pels estudis que tenim i les temperatures, evidentment és més fred que el que tenim actualment, però permetia l'hàbitat a l'aire lliure, i quan la temporada era freda, com els nostres avis, abrigar-se a prop del foc, tampoc havien de fer massa cosa. L'ambient forestal avui en dia no coneixeríem el Maresme si el veiéssim fa 6.000 anys o fa 7.000 anys, vull dir que realment de bosc sí que diuen que s'ha recuperat molt la pineda, respecte a èpoques on la vinya havia... Però clar, diguem-ne que l'ambient forestal del Neolític jo penso que era un altre, amb altre tipus d'espècies vegetals i arbres, i molt més, diguem-ne, humides en aquest sentit, pels torrents, i per tant ens imaginem un altre ambient. La llenya, evidentment, abundant per fer els habitatges i per intentar, diguem-ne, per obrir clarianes de conreu, havien de desforestar sí o sí. La ceràmica a mà és diversa, sempre és a mà en la prehistòria. Realment no tenim vasos sencers, és curiós, perquè un vas sencer pràcticament, potser en alguna sepulcre de fosa i en algun museu podríem veure una miqueta, però poc decorat, tampoc és... De cardial n'hi ha poquet, però ja la ceràmica hi és, fauna també, comença a haver-hi, eines de sílex també, destrals, molins d'aquests barquiformes, inhumacions ja n'hem vist, cistes i sepulcres, vull dir, tot això són elements que ens permeten caracteritzar el Neolític com hem vist al principi. Són restes molt difícils de trobar, insistiré en això per acabar, que les estructures que trobem en el subsol, com són fonts, sitges, fosses, forats, cubetes, no amb la vista qualsevol persona que faci una obra en un terreny no ho veurà o no ho sabrà determinar, perquè a més la ceràmica, els boixinets, a més són petits, no t'apareix l'olla sencera d'allà. Per tant, bé, si no hi ha un seguiment arqueològic, com hem dit a vegades, en alguns fòrums d'aquests que fem, doncs costa molt de determinar aquests jaciments, vull dir, s'han trobat per casualitat o perquè l'obra urbana tenia un seguiment arqueològic. Llavors hi ha les excepcions al Maresme, de moment, de Mataró i Cabrera, que tenen seguiments, normalment en zones d'expectativa arqueològica, i si afegim que són difícils de trobar i que a la comarca, que jo sàpiga, no hi ha una recerca continuada d'aquest període prehistòric, anem fent saltets, o va per èpoques, o quan trobem un jaciment, l'escavem, però després quasi que ens oblidem de fer un estudi global o de programar una mica
ens agafar tots aquests jaciments i, per exemple, fer revisió de materials antics. Estaria bé trobar la manera de buscar totes les ceràmiques cardials que han sortit al Maresme i fer-ne una fotografia i una anàlisi actual, amb tècniques actuals, per radiografiar les ceràmiques i les pastes aquestes, el tipus de desgreixant, tal. El mateix amb la fauna, el mateix amb... És a dir, agafar el període i analitzar-lo bé. Ara es pot fer perquè no hi ha gaires jaciments, el que costa més és anar a buscar col·leccions antigues. Estic pensant en Vilassar de Dalt, col·leccions d'en Pau Ubach, tots aquells anys d'excavacions a les coves d'en Pau i la Granota. Això, repescar tot això és complicat. Ja que estem a Mataró, us ofereixo aquesta diapositiva treballada. He agafat 5 jaciments, crec que no deuen ser els únics que hi ha, però per mi són els que més estan referenciats a la bibliografia. El primer és molt antic, 1898, Can Pineda de Mata, he posat el número 1, més o menys per allà, no em feu cas, vull dir, es pot moure una mica més a la dreta o a l'esquerra, perquè això ho he posat així una mica a ull, un sepulcre de fossa, amb un collaret, una inhumació, un esquelet, un collaret i un vas de ceràmica, allò que us deia, o sigui, 3 o 4 cosetes, tens el mort, tens el forat, tens el collaret, tens la ceràmica, i com a molt et sortirà un ganivet de sílex, vull dir que realment, tot i que sigui tan antiga la troballa, segurament és un sepulcre de fossa del Neolític mitjà, perquè té les característiques que té, i així el podem classificar. Als anys 30, Can Marchal, més al centre, entre plaça Granollers i l'Ajuntament, aquesta zona d'aquest carrer, un inhumat amb collaret també, peces de calaïta, i aquí també és interessant que la notícia parla en les obres, destrucció de fosses semblants. Per tant, podem parlar d'una necròpolis, si a la descripció no només parla d'una inhumació amb un collaret, amb una fossa, sinó que diu que se'n van destruir d'altres al voltant, tindríem a la zona de centre de Mataró, o en aquesta, diguem-ne, clar, Mataró fa pujada, diguem que és un terreny, però en aquesta àrea que veieu al número 2 tindríem una necròpolis de sepulcres de fossa, cosa que no vol dir que siguin els morts els que vivien a Can Xammà, però les distàncies o la presència de poblats en aquesta riera, que Mataró també té una riera important, vull dir que heu de pensar, abans us ensenyava a Barcelona, amb les rieres que baixen de Cotxerola, Mataró, el que baixava de la serralada litoral, també permetia, si no una plana agrícola, tot un terreny amb unes possibilitats. Al veïnat de Cirera tenim troballes de ceràmica a mà, amb incisions i parets fines, llises, en aquest cas és una aproximació a la ceràmica prehistòrica, però no hi ha una inhumació, no podem dir quin tipus de jaciment és, ni si és un neolític antic, mitjà o final. A Can Xammà n'hem parlat una mica abans, aquests 2 fons de cabanes amb restes de sílex i altres eines, tot i que no hi ha fauna, doncs el tipus de jaciment i la cronologia de la datació que s'ha obtingut doncs realment ens situa en un neolític antic, i ja us dic, és el número 4, en aquella època encara el mar estava més a prop i són aquestes primeres pujadetes del sector mataroní. I Cala Madrona, no podia deixar d'esmentar-lo, no és ben bé un neolític clàssic, ni antic ni mig, perquè ja se'n va més cap al final el campaniforme, amb unes cronologies ja una mica que entrem en el tercer mil·lenni també, però per això em sembla que el podem posar, potser també algun material també podria estar entrant en aquest campaniforme o epi. Aquesta peça que va sortir a Cala Madrona, que alguns la coneixeu, aquesta ceràmica amb una mica de cordó digitat i aquests triangles, aquestes incisions, doncs en principi es poden una mica caracteritzar, clar, no hi ha una datació absoluta, però a altres jaciments aquest no és el mateix material, però hem trobat, per exemple, aquest estil trelles que ve del sud de França i que molts diuen que entra pel Segre i va baixant, de la Cerdanya Segre avall, doncs a diferents jaciments de l'interior fins a arribar a la costa tindríem aquests triangles incisos, característiques del trelles, que són d'aquestes cronologies, i Cala Madrona, aquest horitzó prehistòric també es podria començar també a treballar una mica, perquè sé que hi ha altres materials. Jo vull acabar aquí, el que passa és que com que m'heu vinculat d'unes entitats locals que durant anys ajudem a tirar la història local, jo volia parlar també, per acabar, del centre que organitza això, de l'entitat que estem ara, perquè recentment ha estrenat una pàgina web i podeu seguir moltes novetats.
part de fer-vos socis, que també és important per seguir l'arqueologia en el dia a dia. Aquí hi ha molts membres de l'entitat que suposo que no cal que jo insisteixi, però no té gaire temps de vida la web, té uns mesos, s'anirà reforçant, és una web fàcil d'entrar-hi i la revista Laietània també s'hi pot accedir, amb molts articles de l'arqueologia, i penso que és una web que amb el temps hem d'anar treballant per donar-hi molt contingut. I també a l'Instagram, que vam començar fa un any i mig, més o menys, ja tenim 500 seguidors i anem publicant tot el que veiem d'arqueologia del Maresme. Vull dir que els que feu servir xarxes socials també estem aquí per anar divulgant l'arqueologia científica o divulgativa, és igual, vull dir, això, temes que ens anem trobant per el que ens agrada, que és la història antiga del Maresme, i moltes gràcies per venir, la majoria, i si voleu preguntar alguna coseta, no sé si tenim uns minuts, jo també he intentat així ara no allargar-me molt, no passar molt de l'hora, perquè no us avorriu, però bueno, la idea era fer aquesta primera xerrada sobre el Neolític. Quan en Hibaga faci la propera, dijous que ve, el tema em sembla que ho he posat aquí, dijous 27 tenim les pràctiques funeràries, per tant jo avui no podia entrar molt o gaire en el terreny del que són els sepulcres de fosa, però ja us he dit bastantes coses i suposo que ja un especialista d'això en dirà moltes més i millor. I després acabarem el cicle amb l'OMS. Això segurament ho volies dir tu i t'estic prenent una mica el terreny, Robert. Ja amb l'agricultura i la ramaderia hagués estat bé començar per això, però acabarem amb això. Jo avui he dit coses, aquest inici de l'Orient que va arribant cap aquí, la Cardial, i jo penso que el panorama general del Neolític també l'OMS el dibuixarà més bé. I sobretot la sortida del poblat de la Draga, si teniu oportunitat i us voleu inscriure, penso que valdrà molt la pena per veure realment com aquests poblats amb cabana, amb fusta conservada, amb la domesticació dels animals, ens parlaran una mica de tot el que hem parlat avui, però veient-ho i posant-nos en context que no és una sala d'una biblioteca, sinó que estem en un ambient entre arbres i davant d'un estany que aprofitàvem molt per viure en el Neolític. Moltes gràcies. Qualsevol pregunta? Sí, 4 observacions greus. El pas del Paleolític al Neolític genera un pas de la poligàmia a la monogàmia. En el Paleolític hi havia molta cacera, els animals mataven, havien d'anar ràpids i la poligàmia és un sistema més ràpid, diguem-ne, per tenir bons caçadors per poder sobreviure. Quan passen al Neolític, l'assentament de la terra, l'agricultura, aquesta terra és nostra, la cuidem més bé que no pas els altres, aquí anirà a parar, qui seran els hereus, es passa de la poligàmia a la monogàmia a partir de la propietat de la terra. La segona observació és que amb el Neolític hi ha l'inici, diguem-ne, del poblament i de les ciutats, amb les cabanes i posteriorment s'acaba consolidant, però és un moment important. La tercera observació és que Jesús de Nazaret neix a l'any 0, però és que abans de l'any 0 hi ha milions de persones, que tu has explicat molt bé, del Paleolític cap amunt, i llavors dius aquestes persones van anar al cel, a l'infern, al purgatori, vull dir, és una mica com veus tot això, dius, això de la religió és que és un invent, i no és perquè si realment va existir un Déu que ho va ordenar, doncs aquests milions de persones abans de l'any 0 els hi va passar. I la quarta observació que volia fer és que quan has parlat de Cala Madrona realment és una cosa molt greu. O sigui que l'any 2025 un ajuntament com el de Mataró destrueixi aquests assentaments prehistòrics de Cala Madrona, jo penso que és una cosa molt greu, comparat amb el que hem vist per les gestions que heu fet vosaltres amb altres poblacions, diguem-ne, del Maresme i del món en general. Dius, home, com és possible que un ajuntament hagi fet tot això? No hi ha cap entitat cultural que ho hagi defensat. Més aviat han estat estaments polítics que han mirat cap a un altre costat i que els hi ha interessat
donar llum verda a una política, diguem-ne, del govern municipal. Però és una situació molt greu, que el Marià Ribas, i que tu has citat, i d'altres, i molts arqueòlegs dirien que això és un desastre. Jo suposo que un estudiant d'arqueologia de qualsevol facultat del món que vulgui treure unes restes arqueològiques i les vulgui posar en un altre costat, el professor li dirà, escolta'm, tu no passes el curs perquè això està molt mal fet, l'arqueologia no es pot moure de lloc. Vull dir, realment és una situació molt greu. Moltes gràcies per la intervenció. No tinc respostes per la majoria de preguntes que has dit, menys per les religioses. El que sí que he pensat quan estaves parlant, i no et respondré cap cosa, però el de l'evolució de la prehistòria que has dit i del neolític realment és una cosa molt sorprenent, perquè el que a mi em meravella molt és que quan aquí estem començant l'edat dels metalls, a Mesopotàmia ja hi ha escriptura cuneïforme. I això no he acabat d'entendre mai com som així. Vull dir que a nivell arqueològic a vegades et passen aquests contrastos, no? Vull dir, visites un museu, escriptura cuneïforme, 2.500 abans de Crist. 2.500 abans de Crist, amb 4 dolmens en allà, i aquestes ceràmiques escadusseres a sota d'unes coves i uns abrics i unes cabanes, i allà ja escrivint. Tan lluny estem de... Vull dir que realment el transport de les idees i de les coses duria ser molt lent. És el que plantejo, tot i que n'hi havia intercanvi i coses, la majoria de la població s'estabilitzava i trigava molts més anys que avui en dia en evolucionar-se, no? Volia fer una pregunta. Quina explicació pots donar de l'hipogeu de Cap Martorell, que normalment quan parlem d'una fossa o d'això hi ha un cos, 3 cossos, i allà trobem 160 cossos, entre nens, homes. Alguns sembla ser que tenen rasgos de... alguns cranis o alguns cossos, rasgos de sageta, no? Vull dir, es diu que pot ser una esbatussada, una guerra entre uns laietans i nosaltres. Quina explicació em pots donar de tot aquest? Bé, doncs sí, la veritat és que no puc donar una altra explicació que la que han donat els arqueòlegs que han excavat allò i han publicat l'excavació, que és que estem davant d'un hipogeu, d'una cova sepulcral, en aquesta zona de Dosrius, que per cert es va trobar el Dani de Vic bastant per casualitat, no? Vull dir que va ser un encert, es va poder excavar, i es va poder excavar amb una metodologia ja també moderna, amb molt d'anàlisi, això és la part bona, i es va poder extreure tota una informació molt interessant, com la que tu has dit, de molts inhumats, i realment no és fàcil de comptar tota l'ossamenta, hi ha gent que parla de 160, però segons número mínim d'individus, alguns arribaven a 200 i poc. Això, les puntes de sageta, 68, i això és el que he vist a la publicació, no les vaig comptar, però s'han estudiat, i clar, no havent trobat ceràmiques ni altres objectes de Xovar, sembla realment el que hem dit abans, que aquesta cova, sepulcre, per cert, també hi ha les restes de fauna, que també són curioses de veure allà, però que respondria això, a un enterrament col·lectiu, doncs, com que hi ha representació de diferents edats, grans, joves, adults, nens, tot això, homes i dones, és com una població enterrada allà, no és un enterrament que va mica en mica i ara posem una parella, i ara vull dir, no hi havia capes, era tot una dispersió d'un enterrament col·lectiu, però que més que ritual sembla això, sembla el subproducte d'una batussa que ha hagut i ara els hem d'enterrar aquí a prop de la població on vivien. Jo no et diria on està el poblat d'aquesta gent, però no durien ser gaire llunyans. Vull dir que això, la vall de Dosrius i Canyamàs, tu ho saps, també ha donat moltes restes antigues. Vull dir que realment també és una zona bastant rica a nivell de prehistòria. Eren valls fredes, però l'hàbitat allà ja està representat també, i no només m'estic referint al poblat de dalt del Turó del Vent, que ja és Iber i és més tardà, però vull dir que tenim prehistòria d'aquestes valls i per tant aquestes poblacions van fer aquest tipus d'enterrament amb una entrada tipusista, megalítica, però després un espai interior per allotjar tots aquests cossos que sí que poden tenir, després tu els pots estudiar a nivell paleoantropològic, que si tenien malalties, que si tenien el crani així, que si eren amb malalties, la dentició, tot això, però clar, són persones enterrades al mateix temps, pràcticament és un enterrament contemporani. No sé si hi ha alguna segona o tercera opció. Imma. Home, s'havia parlat
és que hi havia una pregunta abans demanada. No et fa res? Endavant. Sí, jo com a profà en la matèria, però amb curiositat pel tema, els jaciments es troben per atzar o es busquen en llocs on se suposa que n'hi ha d'haver? Molt bona pregunta. Molt bona pregunta i la resposta també la trobo bastant coherent si et dic que quan fas una prospecció de jaciments d'aquesta època, clar, si fas una prospecció d'època ibèrica, normalment et situes més en turons i amb restes de ceràmica superficial. La ceràmica superficial et pot donar uns indicadors. Quan te'n vas a èpoques prehistòriques no ho tens, això. És a dir, aquí al Maresme no hi ha cap poblat de l'edat del bronze on, com a altres comarques s'hi passa, tu passejant vegis el bocí de ceràmica a mà i una acumulació sospitosa de material que diguis aquí podria haver-hi un jaciment de l'edat del bronze o més antic. El neolític, pel que estem veient, i no en tenim gaire, el de la serrada litoral, a l'estar en coves i abrics, o amb aquests roquissars, diguem-ne, o caos, que formen uns espais interiors, si tu entres en una coveta del Montcabrer i veus ceràmica a mà, dius aquí, si fem una excavació potser trobarem un enterrament, perquè es va aprofitar aquest espai per fer un enterrament. Ja tens un indicador d'un espai interior on, amb la ceràmica a mà allà, només fa falta fer una excavació, evidentment, amb permís, programada, i intentant buscar una explicació a aquest tipus de jaciments, però tens un indicador, que és la roca en si o les formes. En canvi, quan busquem el neolític a la plana, per on començaries? Si jo et dic que els hàbitats neolítics a l'aire lliure, al Maresme, la majoria que hem trobat, o els sepulcres en fos, estaven en zones d'argiles i poden estar des dels 20 metres fins als 150 de cota i a prop de torrents, per on comences a buscar? O bé els trobes per atzar amb unes obres de construcció o bé no es pot fer una planificació d'una recerca. És a dir, enmig de Premià de Mar, a la plaça de les Sardanes, en Ramon Coll documenta jaciments prehistòrics, però és que eren unes obres, van fer les cates i en els marges es veien els materials i això, clar, però algú estava mirant llavors. I a Can Xamà igual, i a Cal Conde igual, és a dir, la prehistòria és un tipus d'estructures que està sota terra, on la ceràmica no aflora en superfície, la prehistòria vull dir antiga, aquest neolític, per tant, només tens o l'atzar o la voluntat d'anar veient aquestes obres que es fan en espais que tu veus talls d'argila bastant potents amb unes línies de lluny, com, clar, si saps d'arqueologia, tu una sitja la identificaries en el tall. Una sitja la identifiquem, sobretot quan la talla la màquina, de seguida les terres en material les veus. Per identificar un jaciment neolític d'aquestes característiques, o és l'atzar, o algú et porta un material i diu mira, en aquest lloc estan fent unes obres i ha sortit aquesta ceràmica. Anem-nos a mirar, que em sembla que és una decoració que podria correspondre al període tal. Però és que no hi ha una altra manera. És impossible prospectar espais ja urbanitzats o semiurbanitzats o agafar el camí del mig i dir, vale, viles romanes o monuments funeraris romans, doncs mirarem al voltant del camí del mig que hi havia viles. Bueno, ja tens un indicador, però del neolític. Només tenim això, Comencem, no tenim res, quasi. No, simplement fer un petit apunt, perquè precisament una vegada es va excavar a la costa de Can Martorell, es pensava, com pot ser tantes persones, 200 persones posades totes d'acord i a més apretades, independentment de que després caigués la volta i aixafés tot el que havia, encara més destrossat per quedar a l'interior. Però el que sí es va pensar és que havia hagut un enfrontament. Però posteriorment a l'excavació aquesta, va haver-hi un equip d'arqueòlegs que van revisar la costa de Can Gol i va observar puntes de sageta del mateix període que el cas de Can Martorell i van començar a lligar la idea de que el tercer mil·lenni era un moment de molta inestabilitat, hi havia molts enfrontaments i matances. I van dir, possiblement estem en un moment en què en aquest període, durant aquest sector, van haver-hi enfrontaments entre grups, entre diverses tribus que deurien tenir conflictes. Quin tipus de conflicte? Possiblement tenien problemes de subsistència, d'ocupar territori. Aquest territori és meu, no és teu, no perquè aquí hi ha l'aigua, aquí m'interessa tenir el
però que sí que era generalitzat l'enfrontament. I per tant, la costa de Can Martorell va ser la que més clarament va evidenciar aquests enfrontaments, que llavors va haver gent que va dir aquests enfrontaments no són guerres, són escaramusses entre grups d'un mateix sector, entre uns i els altres que s'enfronten. El que passa que aquest va ser força greu com per malmetre un poblament molt específic. Perquè clar, estem parlant de que allà hi ha molta gent jove, o sigui, els joves de 20 anys, és la gran majoria d'edat, hi ha totes les edats, però els de 20 anys, 25, són els joves, els guerrers, diguéssim, els que podien defensar i atacar. I eren els que en més gran nombre van sortir dalmats, diguéssim. Llavors estem pensant potser que en aquell moment hi havia un moment de gran fricció entre grups de la zona. Això és una teoria, però això va lligat, diguéssim, per la trobada de llocs propers en què hi havia aquestes puntes de sagetes fragmentades, perquè moltes estaven fragmentades, i per tant van quedar, al moment en què van entrar els cossos van fer malbé, i per tant pots pensar que, clar, formaven part del motiu perquè estaven enterrats, però que molts d'ells no era per saget, però per arcs. Sí. Has vist Calconde, la sageta, la punta de sageta, Calconde allà, al costat del cos? Aquella petitona? Sí, petitona. Algú és capaç de dir si és l'arma mortífera o és un detall que era un caçador amb el ganivet? Clar, en el cas de Can Martorell, vam trobar una de les puntes clavades amb un os. Per això va ser quan es va començar a deduir tot això. Les demés no. Les demés, recordeu que estaven al llit del que és tot, però va haver-hi una que sí, que es va trobar en un lloc que podia ser prop de l'àrea del fèmur, on hi ha la vena femoral, que podia causar la mort, etc. I l'element et fa pensar aquesta teoria. Si no haguessin trobat puntes de sageta, qui hagués pogut dir algú? Una epidèmia, per exemple. Ha hagut una epidèmia i tots aquí. Tots, els joves també, perquè clar, els joves no es moren molt joves, diguem-ne, normalment de manera natural. Però clar, si hi ha molts joves representats, però clar, hi ha les puntes de sageta. Llavors, clar, de seguida tu ja penses una altra opció. A veure, la idea va ser que quan es va excavar no es va pensar directament en un enfrontament. Va ser posterior i quan van fer l'estudi dels materials, que l'Oriol Mercadal va trobar aquesta punta de sageta clavada en un dels ossos. I després va ser l'estudi d'en Soriano i altra gent a Can Gou 2, que també va dir podem lligar aquesta situació i també amb la conflictivitat durant el tercer mil·lenni que es detecta a la península Ibèrica en aquell moment. Bàsicament va ser aquesta idea per lligar. Ja està, no cal dir res. Bé, si no hi ha res més, aleshores jo el que faré ara és fer una mica de memòria del que ens queda per veure en aquest cicle. Ja ho has dit tu abans, no? El dijous 27 vindrà en Juan Francisco Gibaja, que és del Consell Superior d'Investigacions Científiques, institució Milà i Fontanals, i en Gibaja ens parlarà de les pràctiques funeràries al llarg del Neolític a Catalunya. Després, el següent dissabte, anirem a Banyoles, que el qui vulgui serà molt benvingut, però és una sortida que val molt la pena perquè veurem el jaciment de la Draga. I llavors per inscriure-us és el Centre d'Estudis d'Arqueologia, el correu que veureu, si busqueu inclús a la pàgina web i això tot. I finalment, som al desembre, el dia 4, parlarà en Xavier Oms sobre la revolució neolítica, com sorgeixen i s'estenen l'agricultura i la ramaderia per la Mediterrània. Doncs res més, agraïts per la vostra presència i continuarem.